Falleres Major a dispararse esta segunda gran mascletà. Turín n'hi ha que dir que van ser els pioners de la mascletà del dia 1 de gener i van començar quan va arribar l'any 2000. Ja s'ha fet una costum el primer dia d'any en València i van ser els pioners pirotècnia Turín. Demà serà Europla de Bèlgida. Però no importa, com dient abans, la pluja. La gent ompli tota la plaça, les finestres, tots els llocs d'esta plaça. I tots ja esperant gaudir d'esta festa i sort a totes les falles. Estem esperant coneixerem els jurats, els premis que donaran i des d'ací la felicitació a la falla infantil de Nou Campanar, com també la falla d'Almirante cada segon d'Altea per ese ninot indultat. D'un moment a altre ja les falleres majors així cobertes, protegides avui amb paraigües, una nota que l'està repetint molts dies d'estes falles, però tenim bones notícies que a partir de demà, ojalà tinguem ja sol, que és el que ens agrada. Però ara ja tenim ahí la veu de les falleres majors i en seguida la mascletà de Turín. La gent està impacient, la gent vol escoltar a les falleres majors. L'alcaldessa de la ciutat ha volgut avui estar baix al costat de tots els ciutadans que han vingut i venen de tots els llocs, no solament de la Comunitat Valenciana, sinó de molts llocs d'Espanya, perquè els hotels estan de gom a gom. I comença ja. Senyor pirotècnic, pot començar la mascletà.
según la mascleta de pirotecnia Turís. Una pirotecnia amb prestigi, una mascleta amb molta dificultat, perquè s'ha muntat pràcticament en 2 hores. Ahí està la mascleta, ahí està el ritme que ha portat, i ahí està la gent que s'acosta a felicitar als operaris, als pirotècnics de la pirotecnia Turís. I ahí Gaspar Guaita i tots els seus operaris que han anat com si fos un concert a dirigir, a estar ahí en el moment del terratrèmol final. Esta nit tenim castell de foc d'artifici. Serà a la 1 de la matinada, a càrrec de pirotècnia valenciana, la mateixa pirotècnia que ahir va disparar a esa gran mascleta que mos va deixar a tots bocabadats. Esta nit i esta vesprada sí en la plaça, pels alorats i pels a tot, tindrà lloc l'entrega de premis a les falles infantils. Així vindran els més menuts a replegar els seus palets. I esta nit a les 8 començarà el president de la Junta Central Fallera i el secretari general a donar a conèixer els premis de totes les categories. Ahir la Fallera Major. I anem a recordar els millors moments de la mascleta d'avui de pirotècnia Turís. Després d'estes imatges, a votar, a donar la seva puntuació en la pàgina web de Ràdio Televisió Valenciana, rtdb.es. Demà tenim de nou una cita des del balcó de l'Ajuntament. Demà, mascleta d'Europà de Bèlgida. I ahí també les belleses del Foc d'Alacant i comencen a arribar totes les convidats a esta gran festa de falles. Fins demà. Ja ho han vist que no és l'amic i ara estarà en la plaça de l'Ajuntament.